Hola, molt bon dia a tots. Em dic Lourdes i seré la seva guia en aquesta visita. Estem al començament de la ruta de les 3 Cs. Comencem per les coves de Benifallet. Si volen continuar la ruta poden continuar per la cooperativa de Pinell de Brai i pel castell de Miravet. Aquí els explicarem què consisteix la visita. Visitem 2 coves, Cova del Dos, Cova Meravelles. Quan vulguin vostès, comencem la visita. Durant la Guerra Civil Espanyola també va servir de refugi a algunes famílies del poble de Benifallet. Va començar la guerra en aquesta zona, algunes de les famílies van pujar fins aquí dalt i van estar vivint dins d'aquesta cova aproximadament durant uns 100 dies. Estem dins de la sala de la música i el per què el tenim aquí davant. És aquesta formació que pareixen els tubs d'un orgue. Què passa aquí? Que degut a que aquí hi ha una petita caixa de ressonància i també es veu molt bé la diferent llargada i grossor de les estalactites que el formen, sona com una petita escala musical. Ara continuem la ruta de les 3C, estem davant de la Catedral del Vi, del Pinell de Brai, un edifici d'estil modernista, obra del prestigiós arquitecte el César Martinell i Brunet, un deixeble de Gaudí, i jo ara us invito a descobrir l'art i la màgia de la catedral. Hola, em dic Josep Canyabate i estem aquí a Miravet per acabar el que és la ruta de les 3 Cs. Des d'aquí a la vora del riu i veient com el poble s'enfila cap a dalt, anirem a visitar la fortalesa templera de Miravet.